No ens deixarem fer xantatge per una minoria en vies d'extinció. Aquestes són les paraules de Felipe González fa 2 o 3 dies, tot parlant de la possibilitat que Pedro Sánchez sigui investit president del govern d'Espanya amb el suport de catalans. Felipe González és un fill d'alguna cantonada i tradicionalment ha patit una patologia genocida. Aquest energumen considera que els catalans som una simple espècie animal que si s'extingeix tota sola, millor perquè així no caldrà embrutar-se les mans i aniquilar-los, com ell va fer, per exemple, quan va muntar els esquadrons de la mort anomenats GAL, a la línia dels dictadors Videla o Pinochet, que es dedicaven, com ja sabeu, a matar bascos. Altres països han pogut tenir al capdavant líders corruptes, rucs o mediocres, però sovint i tradicionalment a l'estat espanyol hi acostumen a posar criminals en potència. Allò que s'ha d'extingir, almenys a Catalunya, és aquest tronat estat espanyol.